torna a arribar el dia i la setmana del Domun, és aquesta. El dia 18, diumenge, i el dissabte, les comunitats cristianes recullen els donatius pels missioners de tot el món. Les obres missionals pontifícies ens ajuden a compartir i a posar-nos en comunió amb totes les missions escampades per la Terra. Aquí a la diòcesi ara són uns 230 missioners, religiosos, laics i potser algun més que no coneixem, però amb aquests hi tenim alguna relació. Aquest any el Papa vol que recordem la vida religiosa també com a missionera i necessiten la nostra oració més que res, perquè l'Esperit Sant és el qui guia l'Església i el qui difon l'Evangeli i va davant dels missioners. Canvia el cor de la gent abans que arribi el missioner o la missionera. Per això nosaltres aquesta setmana ens hi fem solidaris i si podria ser tot el mes d'octubre, però almenys recordem-los aquests dies.